Mallorquines, mallorquins, molt bones tardes. Hem passat a la fase 1, un fet més important que la conquesta de Mallorca, la mort d'en Franco o les goteres d'Espalmarena d'en Jaume Mates. Però anem a lo important. Qui no necessita passar de fase perquè la que estan ja són immillorables són els puntals d'aquest programa. El puntal dret, una persona carismàtica, feinera, i encara que tingui 23 tacos, és popularment conegut com el petit de Can Porret. Joan Martorell, quina la penses? I ja ho veurem quina la pens, Petoniet. Espero no fer-la molt grossa. El Tanta està aquí un altre amic. Jo també ho espero. En canvi, en el puntal esquerre hi ha un ésser bondadós, a la part que competitiu. I encara que és mi palmesano, ha manllevat el malnom de Cas Peón. Guillem-ho mà, tot bé? Una moneda, Toni. Te vull dir només digne hereu del malnom de Cas Peón. Bueno, dubtable. I el puntal central, un home que no renuncia a les seves arrels. Malament que sigui un poc ateu. Deu ser perquè és de Can Moreu. Petoni mestre que és. I ben orgullós, Joan, ben orgullós. Ara ja sí. Perdona, Petoni, de ser teu o de ser de Can Moreu? De les dues coses. Ara ja sí. Senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de Potada. Mallorquins de Potada. Bueno, què sentiu en haver passat de fase? En ser aptes per aquesta nova normalitat? Ja és oficial. És tot un orgull, Petoni, per passar de fase. Me sent com un aspirant d'Operació Triunfo que ha passat la passarel·la. Ja és oficial o és a partir de dilluns? És a dir, ara oficialment ja estem a la fase 1 i ja podem anar a la playa i fer el que vulguem, o dilluns que ens donen, diríem, els premis, saps? Els premis poden anar a la playa, poden anar als bars. No, jo crec que ho publiquen en el BOE dilluns, supos. Entra en vigor dilluns i vos donaran ja el passaport amb les vostres estrelletes, els vostres gomets verds, com a primari, i ja vos deixaran fer tot el que vulgueu. Ni en urgència fan feina en diumenge aquesta gent. Estic fent els collons. Anem passant de fase però seguint sent Espanya. Hem que dir, no demanis peres a l'olmo. Lo que jo aquests dies que estan mirant rodes de premsa i tot això, jo esperava que en qualsevol moment aparegués una reportera a un poble, per exemple, de Mallorca y que digués, estamos aquí en Porreras, donde ha tocado parte de la fase 1. Este año muy repartida entre todo el mundo y lo celebran así los vecinos con botellas de champán y pensando en qué van a gastar su tiempo. Ai, sí, I només faltava una veïna que diu, ¿qué vas a hacer con esta fase 1? Tapar agujeros, com sempre. Sí, jo ho estava pensant avui vespre i digues que a qualque moment ha de sortir això, ha de sortir. Sortia una dona l'altre dia per telediari i digué, no, perquè jo tinc les gallines, era una dona de catalana, diu, jo tinc les gallines dins Aragó, i si Aragó passen de fase i a Catalunya no, jo puc anar a arreglar les gallines o he de quedar que meva. Aquella dona tenia un dilema molt gros. Home, s'ha de preveure això, s'ha de preveure. No podem estar... I ja que aquesta dona, ja que quedin les gallines a viure, que estarà millor que no dins Catalunya. A Catalunya ningú està bé, també te diré. A Catalunya, tanta noció de país i tanta responsabilitat de país i no sé què, però al final, a l'hora de la veritat, tothom s'ha passat per fora des coses, el confinament. És a dir, hi ha imatges de Barcelona que fan vergonya, de veres. Són un posturetes. Bueno, lo mateix poden dir de Madrid.
Ben que dir que jo crec que l'estratègia de Díaz Ayuso és matar el coronavirus amb pizza i sabeu que no ho ha aconseguit. Avui veia un tuit d'una reportera de la secta que deia Madrid està ja en la fase 3 de la desvergüenza política. Joder, no sé ni xerrar. Vull dir... Sí, no, de fet també jo he vist un tuit o un post o no sé què era del PSOE, que tots estem diuen que s'ha de fer una oposició responsable i tot això, i també posava una frase tipo Madrid no passa la fase porque no sé qué tècnic, i després una foto diguent la responsabilitat de la Comunitat de Madrid és legendària, o una cosa així. Potser està xerrant per Toni de quan han tancat la morgue en aquell gegant, el Palacio de Hielo de Madrid, sí. De la ministra de Defensa, que no me'n recordo que li diuen. Na Robles, na Margarita Robles. Exacte, na Margarita Robles, que va fer aturar signe d'Espanya, i ha sortit per Intereconomia i la gent està traient fum. Va fer aturar signe d'Espanya? No ho he vist, això. Sí. Rojos! Ha de dimitir! Comunistes! Veganos! Comunista! Pues, estaven allà fent el discurs de tancament de la morgue i tal, del Palau de Gel, i amb això va sonar signe d'Espanya, ella se va tornar com a loca, no sé si és que sentia malament o el sonetón el duia molt alt, i va fer aturar signe. Hombre, jo crec que Joan està un poc transgiversat, el que estàs dient. No crec que fes aturar signe d'Espanya perquè no li agrada. Jo crec que simplement era perquè en aquell moment o no tocava o no estava en condicions de tal. De totes maneres, va rebre molt bones crítiques. A Intereconomia treuen fum, jo no vull saber res. Claro, perquè Intereconomia és el mitjà més fiable per veure les notícies. Jo ho miro cada vespre. Jo estic convençut que en Joan és vera i que realment la Margarita Robles volia llevar signe d'Espanya per posar l'Internacional. Perquè recordem que amb en Pedro Sánchez després va recuperar la Internacional. Pot ser això. Ojalà qualque dia surti un ministre posant la Internacional. És a dir, un acte posant la Internacional. I això m'ha dut pensar una altra cosa. Jo ojalà que el sent demà dimitesqui. Jo aquests dies he pensat amb en Sánchez, que ja han comentat altres vegades que és una figura que cinematogràficament és molt bona, perquè és el Renacido, va néixer de les cendres, ara ho té tot per fer un programa en prime time. És a dir, fa un jurat, pot fer un jurat, pot fer passar comunitats autònomes i províncies a diferents fases. Té un presentador, ell és guapo, és a dir, ho té tot per fer un programa d'èxit. En Simón de presentador, dient qui pot passar i qui no... John Simón el cat de moure. John Simón el posaria més com a director de l'acadèmia. Sí, perquè com a presentador és la mort en preves, aquest home. S'ha de dir que en el de vestuari no, el de perruqueria, en Simón els duria el doble de feina. Perquè li han de compondre els cabells i les ceres. És que la mort en preves, però quan xerra aquest home, tio. Hoy ha habido 30 casos... Així, cago en Déu. Però jo me cau simpàtic. Ara sí, gent li ha agafat mania. Però jo me cau simpàtic. Per què tu veus en aquell home que fa el que pot, que no pot fugir? Des que comença a xerrar fins a acaba, ha 100 morts més per coronavirus. L'altre dia, en Simón és còmic en el final. L'altre dia quan va fer una roda de premsa va començar a tossir i ho foguetxa i diu, perdonad, pero es que he comido una almendra antes de empezar. I el sent demà, antes de començar, diu, no os preocupéis, hoy no he comido ninguna almendra, podré seguir la rueda de prensa perfectamente. Déu meu. Un cachondeo. Però dona serenor. És un tio que dona serenor, dona aplom. Tranquil·litat en transmet. Això és vera. Sí. És molt posat. És d'Eivissa, no? És d'Eivissa? Me pareix que és d'Eivissa. Jo no ho sé. Vaig sentir dir, no són fonts fiables. No són fonts fiables. Vaig sentir dir que era eivissenc. No ho sé. És amic d'una professora meva. És eivissenc en tant en quant Saragossa és Eivissa. Si consideran que Saragossa és Eivissa, sí que és eivissenc. Hòstia, pues no és eivissenc. Tira'm aquest tros.
Bueno, Irvisa encara ja és tothom. La duquesa de Alba era de Formentera. De Formentera, sí. La duquesa de Alba, un altre personatge històric impressionant. De xistes que s'han hagut de perdre. De xistes. I lo bé que ballava sevillana, el dia antes. El dia de la seva boda. I ja tenia un peu dins la tomba i encara venga, ole, ole, ole. I el bé que triaven maromos. Pot ser xerra que va estar poc temps soltera, aquesta dona. Tot el temps cercava qualcun qui plantxa. Sí, sempre va dir sí a l'amor. El que passa que jo crec que a vegades aquesta dona amb aquesta edat que tenia això havia de fer vergonyes molt grosses. Hem que dir, anava a segons quin puestos i en 90 i pico d'anys posar-se a ballar, a la millor un os li surt, una cadera, un algo. Completament en contra. Era un referent, ple d'energia, plena de vitalitat i feia el que sortia d'espato. No hi ha res més autèntic que això. Jo sempre sento amb ella. Estic d'acord, penso una cosa, Toni. Arriba un moment de la teva vida que ja tens una edat i ja t'ha de bufar tant la polla el que pensi la gent, saps? Jo tenc 70 o 80 anys, tens la vida resolta, me tret la polla i me pot fer la ser per mi de la gent. Saps què t'ho vull dir? M'és igual tot. La mosca. La mosca. Qualque dia contarem el que és la mosca. Qualque dia contarem. Això ha de ser un especial. Jo només vull dir que a partir de que tenc 80 anys, que puc venir la mort, ja por lo que te queda en el convento, te cagas dentro. És a dir, t'ho has de suar tot. Ja estàs en el final, ja t'has passat el joc. Saps el que t'ho vull dir? Lo que te queda ja arreglat. Sí, ara ja... Ja bé, és a dir, ara, per entendre'ns, tu ja t'has passat la vida. Ara el que te queda ja disfruteu. Ja sua de tot. Ja vius esperant el game over, eh? Clar. Jo no m'he sumit el dia de tenir 80 anys, el dia que faig 80 anys, dic, bueno, doncs ara comença la meva. Ara busca que gravo tot. Nosaltres no tenim 80 anys ni 90, encara no mos hem passat el joc, estem a la... Faré un xiste, estem a la fase 1, encara. Fase 0. Estem a la fase... No, jo crec que ja fase 1 de la vida. Sí. Depèn. N'hi ha que me duran més en bones que els altres. Som primera edat. Jo, ara això sí, jo també estic resant per arribar a la tercera edat. Allò és un niu de joc i festa. I viatges. Però, bé, el que vos anava a dir, encara som joves, però vosaltres teniu qualque tipus d'anècdota així que us hagi fet vergonya, que hagueu dit tierra trágame. No m'esperava aquest giro de la conversació aquí. Ha estat super sutil, Toni. Però... Ho he enganxat bé. És a dir, ja he introduït la paraula vergonya en la duquesa de Alba i he deixat un poquet de conversació i ara ja m'hauria de fer la pregunta. Sí. D'aquí a Sálvame tenim ojeadores que escolten aquest podcast i amb aquest giro de la conversació entren cap a Telecinco. Bueno, pues sí, Toni, jo en tinc una que me fa molta vergonya. Què dius que no era? Jo em pensava que no en tenies cap. En tinc moltes, Toni, però segons quines no són per tots els públics i... Saps què te vull dir? Tampoc, segons qui escolta aquest podcast, no poden sentir segons quines coses. Que un dia va ser marró, quan no vas treure. Mira, pues tot va començar en l'estiu. Crec que era en l'estiu, si no vaig malament. Jo feia el primer d'ESO. El primer pic, perquè el vaig fer 2 pics. Dato importante. Era el primer pic que feia el primer d'ESO, per tant, era més petit. Podem dir que era primer d'ESO? Primer d'ESO, exacte. Sí. Era fase 1 de primer d'ESO. No, era fase 0 de primer d'ESO. Exacte, era fase 0 de primer d'ESO. Exacte, la fase 1 ja la vaig passar després a fase 2. Després vaig fer 2 pits a fase 2, però no, és broma. Bueno. És que t'haurien d'evaporar de tu a passar gent, Joan. Tu és que hauries de ser qui decideix qui passa i qui no. És que això, jo només em van donar un títol d'ESO, m'haurien de donar títol i mig d'ESO. Bueno, era la primera hora i teníem educació física a primera hora. I res. Quina puta. Molt grossa, perquè pensa, tu vas en la Colacao, encara me cago en neu a la Gargamella i te van fer voltes al camp, això no aguanta ningú. Res, me canviï, comença a fer voltes al camp i amb això la primera o la segona volta que feia m'ha pegat unes tretes a banxa que van sentir renou del cudi. I li vaig dir al professor, orinar al bany i dic, però correguent sos.
I bé, no vaig esperar de res. Ves, vaig al banyo, així com me vaig escolfar de xandall, jo vaig tenir temps de baixar els amor. Em vaig mullar una merda d'allò clara, em vaig posar per tot menys allà on tocava. I amb això, d'això aquell moment que t'asseus en el banyo amb aquella gota freda que te'n baixa del front, que no saps ni què ha sortit per aquell forat, i dius, ja ho he tret tot, ara estic tranquil. I amb això els ulls mires el teu alrededor i veus que anava bé de banyo. I notes que el món te cau damunt. I vaig estar d'allò 10 o 15 minuts pensant que faig, que no faig, i llavors vaig pensar una tècnica ancestral que se diu la tècnica del calcetín, que consisteix en meter 2 calcetins i tornar els 2 calcetins. Si no vas ter 2 calcetins, sempre hi pot anar amb els colzons però bé, ja és una altra versió d'aquesta mateixa tècnica. Joan, deixa que te digui una anècdota de merda. Sense-la des d'aquí. Com podem veure, en Guillem és samo de xistes, és a dir, fa uns xistes molt elaborats. El que jo vull saber, Joan, és després una vegada amb els calcetins empastissats, que són, és a dir, no és un paper de vàter, són coses que són gruixades, que punyetes vaig fer? Pues vaig fer la cosa que no s'ha de fer, que és tirar-los per vàter. Els vaig tirar per vàter i, claro, se van bossar. Vull dir, tampoc no havia de sacar pestany per descobrir-ho. Se va embossar el vàter, vaig estirar la cadena, tot el vestuari emmerdat de merda inundada i res més. I després vaig passar les 7 hores de resta de classe amb la gent que s'acostava, que jo el mirava, menys feia cara rara, que diu, aquest tio fa l'or. I segur que ho pensava qualcú. I jo vaig estar coronat les 7 hores restant de classe fins que vaig arribar a casa nostra, vaig cremar el calçon blanc tota la roba que duia i m'he dutxat 4 pits. I per això en Joan Martorell va suspendre primer d'això. No, ja venia d'antes. Però bueno... És vera, Joan, que tu tens anècdotes a ESO que no poden contar aquí, perquè has robat policia. Encara no han prescrit, crec, n'hi ha qualcuna. Crec que no, només fa 5 anys. Quan tot nivell el meu lecho de muerte el de contaré. Sí, ja quan te moris, perquè si no... Tot el que no és políticament correcte, pues tot ho va fer, en Joan. Sí. Tot el que... Però bueno. Ara si teniu un nen petit o un jove que l'heu d'enviar a l'institut, el millor consell que li podeu dir és no facis les coses que fa en Joan. I enduten un altre parell de calçoncillos. Poden 2 jocs de calcetín cada matí. Exacte. Això i una mudana dins la motxilla. Bueno, i Guillem, tu com es comptes? Jo qualcuna entenc, la veritat. Perquè s'ha de dir que jo mai he estat el més espavilat del món. Jo era un poc despistat. És a dir... No sé per què xerres en passat. No sé per què xerres en passat quan avui havien quedat a les 4, era les 5:20 i en Guillem encara no havia donat senyal de vida. Perdona, no és vera. Eren les 5 menys quart, m'he aixecat, he obert el podcast, me n'he anat en el banyo, he begut aigua, he tornat... Eren les 5 quan per exemple. Bé, la qüestió. I tu no pots dir res, cap dels vosaltres dos podeu dir res perquè, Mare Santa, vau tard que començant sempre a gravar. Però no sé què vull dir. No vull obrir el caixó de merda. Tancam el caixó. Tanca'l. Sí que el vull obrir. És a dir, aquí tothom demana que utilitzen les putes manetes per xerrar i ningú empleix les manetes. S'ha d'explicar. Espera un segon. Anem a explicar-lo de les manetes, ara ho entendran. Sí. Nosaltres gravam el podcast a través d'una plataforma i sabem quan tu o l'altre vol xerrar, encara que no ho pareixi, perquè tots els temps interrompim, sabem que un altre vol xerrar perquè tenim unes manetes i cadascú quan pitja la maneta vol dir que xerram. I antes de començar sempre deim empleau les manetes que si no després és un desastre. I aquí començam empleant però després ningú fa cara de fer manetes. Jo estic en contra d'emplear les manetes perquè només hi ha la dreta i per això que aixeca't la mà dreta i això era de fatxes. Queremos ir a missa. Bé, que fem? La qüestió, i d'això, que qualcuna n'he tingut. I ja començant de petit, jo, pues, a lo millor me perdia sovint, no estava molt atent, m'havien d'aparèixer 100 ulls.
I un dia va ser notori d'això que la primera memòria de totes que jo tinc d'empaguir-me fort és d'un dia en el supermercat que ma mare anava pels passillos comprant i jo anava per allà fent trull a la meva polla. I amb això un moment donat, d'això que ets petit, te gires, no saps on ets, mires al voltant tu i dius, hòstia, m'he perdut. I amb això vaig veure una dona que duia un calçó del mateix color que ma mare. I vaig dir, això deu ser ma mare. I me'n vaig anar de vora, la vaig agafar després i me n'anava caminant amb ella. I ella, jo notava que ella estirava, com si dir, aquest és el meu, saps el que t'ho dic? Però jo no mollava, jo vaig dir, per dalt, ara te tenc, ara no te mollaré, que fa un moment me deixes aquí i me cago en dies. I sí, i resulta que no era ma mare. I això, m'ha anat bé ma mare em volia seqüestrar. Perquè si no, hauria estat molt bo d'endur, saps el que vull dir? Clar, tu imagina't que per un casual agafes el braç a Sor Maria. És a dir, no t'abasta no t'abasta Mallorca per córrer. Sota la subhasta del capvespre. Guillem, Sí, agafa el braç de Sor Maria. Guillem, pues tu estàs segur que ta mare és biològica, no, la Dara? Jo vull pensar que ma mare és més atenta que jo. Sempre m'ha mantingut un poc de més. Perquè potser d'ençà aquell dia vas canviar de família i no te'n records. Claro. Clar, jo per de tu miraria les partides de naixement. És que també va passar un altre pic, que era a una... Bueno, recordeu que abans hi havia centres comercials, això, un racó que estava ple de màquines que ficaves €1 i jo què sé, era un cotxet i tremolava, o feia llums i no sé què, que eren per tots lados. I jo també me'n record, la meva germana, que era petita, jo veure un atlot damunt un cotxe d'aquests i vaig dir, la meva germana està damunt d'aquell cotxet, ma mare ha ficat €1 i no m'ha dit res, i jo vaig pujar amb aquell atlot damunt del cotxet. I jo agafava la meva germana i deia, mira que bé, i me la passaven superbé. I amb això veig una dona que me mira amb cara de preocupació, s'apropa a jo, agafa l'infant i se'n va. I jo me vaig dir, que resulta que no eres la meva germana. Mira tu quines coses. El problema és que veia aquell al·lot, el tenia agafat i no se'n va donar compte que no era la seva germana. No. Però... Què havia de passar perquè te'n donessis compte que no era la teva germana? T'havia de dir, no som jo, Guillem. Nen, vés ajudat que ho digués, és evident. Igual tenia pito aquell infant. Però, nen, estem xerrant que devia tenir 2 anys, 3. En aquella edat encara no estan... No, ja se'ls coneix la fesomia, però jo què vol que te digui? Devia anar vestit igual a qualque cosa i jo vaig dir, heu de pensar que jo tenia un ull vago. Bueno, tots jo soc vago, però un ull en concret ho era més que l'altre. I clar, fa mal veure-t'hi. Jo en aquell moment jugava amb desavantatge. Qualque dia també entrarem dins el tema de limitacions físiques d'en Guillem Alomà. Perdona, limitacions físiques cap? Hombre, ets sord, ets un hora sord i l'altre avui tens un ull vago. Jo crec que qualque cosa se pot intuir. És vera que les psíquiques guanyen a les físiques, però també tenen moltes de físiques, reconeixeu? Clar, és això. Sí. Però jo, Guillem, esperava que contassis la mítica anècdota de l'imaginari. És que això són les primeres, és a dir, he volgut començar pel principi. N'hi ha tantes que he quedat saturat per la pregunta. Això són les primeres de totes. Una altra que va ser sonada i notòria va ser perquè ja era més gran, jo devia tenir 10 anys, 11 anys, i jo era, diríem, rebussut. És a dir, havia crescut fort, però més en rodó que en alt. Saps el que vull dir? Era Alberto Chicote, amb Guillem de petit. Exacte. Sí, era més fàcil votar-me que votar-me. Estava madur. No maquillis, estava madur. Un dia m'he perdre d'Impalma, vam fer una rotonda, ara pensa. Que no passa res, però... I sí, estava un poc gordito. I això, però clar, estava en aquesta edat encara que te sents ets nin i això, i 10 anys, pues mira. I vàrem anar, fem un dia una volta a passar al campo i hi havia l'imaginari de Sal Campo. I no sé exactament com, jo no vaig tenir altra idea que intentar entrar per la porta petita. I va ser una mala idea. Vaig quedar estret al mig i després no m'ho podien treure.
Ni per endavant ni per enrere. I venga a estirar la dependenta. I ell res. Vaig quedar allà. De llavors s'ha fan les portes més amples. Ara, si vos hi fixeu, les portes de l'imaginari són més baixetes, però són més amples. Home, és que hem de tocar aquest tema. Era una discriminació. És a dir, tu llevas il·lusió d'un lot perquè no pugui entrar per la porta de nins. Això és el més cruel que hi ha en aquest món. Bueno, Terrible. és un cop d'atenció a la societat que li diu nina primet. També hem de remarcar que les anècdotes d'en Guillem passen al campo, en el Corte Inglés, a Palma, les de Joan i jo passen a un bosc, a l'escola, a dins d'Iglesi. És a dir, és la diferència entre rural i urbà. Urbanitzat. Sí, perquè clar, tu t'has sentit moltes vegades empaguit dins una païssa, Toni? El més típic del món. No, dins una païssa no, però jo què sé, anant a un funeral o anant Quina infància més a fer alegre. cabanyes. Ara que dius això del funeral, no m'ho ha passat mai. Potser soc jo rara, ¿vale? Però això m'ha passat, no un pic, bastant de pics, anar a un funeral i no poder m'aturar de riure. Sí, jo també me passa. Vale? Jo també me passa això. És la situació més desagradable del món, que tu te fas riers, mires la gent que te mira malament i la situació mateixa te fa més riers i la teva rier com retroalimenta la teva mateixa rier i no te pots aturar. No, i jo a vegades m'ha passat que el meu cap me deia i si ara quan vas a consolar en vez de dir en el cel el vegem contes un xiste a cada un, què passa? És a dir, si tu ara vas allà i comences a fer bromes a cada tots els familiars, què passaria? Per aquí volia anar jo. És a dir, no és que contés un xiste, però en el primer funeral que vaig anar estava un poc nerviós, perquè jo no coneixia el protocol, jo no sabia exactament això com funcionava. Devia ser un predit d'un amic, si no recordo malament. Sí, era de fet el predit d'un amic i tal, i estàvem el grup de lots allà que varen dir bé i hem d'anar, no sé què, devien tenir això 12-13 anys. Vam anar en el funeral i a l'hora de consolar passes per davant de la família i jo m'havien dit, tu has de dir pues acompanyen el sentiment o no diguis res, però jo estava molt nerviós i se m'ha escapat un poc enhorabona. Però no sabies. Se va dir, és a dir, la família s'ho va prendre molt bé. És a dir, se varen mirar entre ells, varen veure que estava nerviós, que me sabia molt de greu. I m'han mir riure i m'han dit vinga, passa per endavant. No sabies ben bé si estaves a un bateig, una boda o un funeral. Vares confondre conceptes. Menos mal que no vas dir viva los novios. Sí. I tu, Petoriet, segur que en tens alguna d'aquestes anècdotes que te volies morir ja mateix. Jo entenc, però després de... És que en Guillem dona per molta anècdota. Jo sé que... No te pot. Jo sé que me'n record, sé que me ve ara en el cap, jo feia quart d'ESO, l'Institut de Cine ho ha donat per molt, i estàvem de viatge d'estudis, i no me'n recordo on era, crec que era per Pirineu Català, no sé on. I anàvem amb un minibús, i érem jo, uns amics, del curs i dues professores. Una professora me'n recordo que era molt guapa, devia tenir 29-30 anys, era molt, molt, molt guapa. I una altra també tenia aquesta edat, però no ho era tant, no era tan agraciada. La qüestió és que no sé per què van començar a xerrar de nòvios i nòvies i l'edat i no sé quantos, i jo, el meu cap va fer un curt-circuit i li molla a la professora que estava bé. De dir, no, i tu, per l'edat que tens, està molt bé. Això, falla número 1. És a dir, com t'atreveixes, Tectoniet, a una professora de quart d'ESO que d'aquí a la millor 2 o 3 setmanes havien de ser els exàmens, digue-li aquesta barbaritat. I ella, molt educada, va dir, gràcies, no sé què. Total, que a llavors hi havia l'altra, i contesta l'altra. I jo no estic molt bé. I clar, jo vull quedar bé, però tampoc som mentider. I vaig dir, i ara... com ho arreglen, això? I li dic, no, tu tampoc ho estàs tan malament. Tant m'ha sortit. Coses, ets com una poma produïda, però encara no t'ha tirant, aguantant dins la fruitera. No? Duríssim. Els meus amics van acotar tots el cap, fora dir absolutament res, és que no van ni riure, van acotar el cap, com qui diu, si ara pogués obrir la porta, me tiraria baix del camió.
I jo vaig tornar vermell, granate, color de tot color. Vaig optar per callar i no dir res més durant tot el viatge. S'ha de fer notar... S'ha de fer notar que és difícil que tu agafis més color, aquest Toni. És a dir, no sé, crec que s'ha comentat ja un poc en aquest podcast que tu tens color tirant a negre. Sí, tirant a negre. sí, jo soc caribeño, jo soc latino. Latino, sí. Soc latino. Imagineu-vos, damunt el meu negre, que se conegués un vermell, imagineu-vos el grau de vermell que jo duia dins aquell autobús. Però després no va passar res. Va haver una relació cordial. Quan varen tornar a les classes vaig intentar xerrar amb elles i així en pla bon alumne i no va passar d'aquí. Vas demanar disculpes? No vaig demanar disculpes perquè som molt orgullós, però... Mai demanis disculpes per ser sincer, Toni. La veritat, tu em fas un estandard de la veritat. Exacte. El que passa que jo també era conscient que m'hi jugava molt. És a dir, són sincer, però no beneit. Que ja sabia que després això influiria, però no, al final no va passar res. Bueno, veig que ja hem assolit el temps. Si no teniu res més que contar... Poca cosa més. Per tant, despedim aquest podcast. Esperem que la setmana que ve ja puguem tenir més fases. Tothom hagi cruzado la passarel·la i tots seguim un poc més feliços a la terrassa fent una cervesa d'un bar. Per tant, senyores i senyors, fins aquí els Mallorquins de Potada d'avui i fins a la pròxima. Un plaer. Adeu. Adeu. I acabam una setmana més en la meva reflexió. Vull que penseu una cosa. Ara que estem en aquest temps, quan estàs assegut, que no saps què has de fer, has de pensar una cosa. Fins i tot una potada de cul te tira a seguir per endavant. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Vale, bien. Grafa aquesta. Sí, ja està. A tu, adeu. No. Cortamos, es buena. Au.